Hola, cinquè. Som-hi? Vinga. Quan és un quart de 100? Penso. Preparo. Mostro. Quants minuts hi ha en un quart d'hora? Quants minuts hi ha en un quart d'hora? Penso. Preparo. Mostro. Quan és 3/4 de 100? Quan és 3/4 de 100? Penso. Preparo. Mostro. Quants minuts hi ha en 3/4 d'hora? Quants minuts hi ha en 3/4 d'hora? Penso. Preparo. Mostro. Quan és un mig de 100? Quan és un mig de 100? Penso. Preparo. Mostro. Si d'una pizza te'n menges 2 quarts, quants quarts et queden? Penso. Preparo. Mostro. Lucía té 24 llapis i en vol comprar 16 més. Quants llapis tindrà? Penso. Preparo. Mostro. Quants pastissos són 6 quarts de pastís? Repeteixo. Quants pastissos són 6 quarts de pastís? Penso. Preparo. Mostro. I fins aquí la sessió d'avui. Ens veiem demà.